Doncs benvolguts. Jo començo agraint aquesta curiosa invitació. No m'hi he trobat massa, si us he de ser sincers. Permeteu-me que us manifesti d'alguna manera la meva estranyesa de parlar davant de gent que no té un instrument entre les mans i una partitura al davant, tot i que jo no descartaria que acabem cantant. Deixeu-me que comenci amb una reverència inicial, confessant-vos una història personal. Jo tinc un fill que va néixer amb una transposició dels grans vasos i amb un tancament permanent del ductus i va sobreviure gràcies a la implantació primer d'una fístula i posteriorment a un getent, a un switch arterial que un cirurgià li va practicar amb total èxit i precisió. Suposo que qui més qui menys ha passat per les vostres mans, però a casa nostra ens vau salvar la vida literalment. Quedi palès d'entrada, doncs, la meva admiració i el meu agraïment a la tasca que feu. La meva feina és molt menys important i sobretot molt menys arriscada. Jo soc músic, concretament director del Cor de Cambra del Palau de la Música i de l'Orquestra Simfònica del Vallès, una entitat, per cert, que fa poc va celebrar el seu 25è aniversari, com vosaltres, i que és una entitat privada també com vosaltres. És un cas únic al país d'una cooperativa de músics que s'autogestionen l'empresa i decideixen qui volen que els dirigeixi. Si heu anat algun cop en algun concert orquestral, i aquí aprofito per fer una falca publicitària dels concerts de la Simfònica del Vallès, la temporada que tenim al Palau de la Música, començant per demà mateix amb un concert magnífic de música de pel·lícules, a fora trobareu tota la informació. Tanco la falca publicitària. Si heu anat algun cop en un concert orquestral, potser us preguntareu quina és la tasca del director. Deixeu-me començar pel principi. Els músics estudiem durant molts anys, gairebé tants com vosaltres, no tants, però gairebé tants com vosaltres, per aprendre a llegir i a interpretar una partitura. La música, a diferència d'altres arts, com la pintura, requereix inevitablement de la interpretació. La música no existeix fins al moment que una persona humana la viu i l'expressa. Per tant, demanem als estudiants de música que siguin fidels a les indicacions del compositor, però també que en facin una lectura personal, que hi aportin idees i que recreïn la música que el compositor va imaginar. Finalment, la grafia d'un so és sempre limitada i el més important de la música no es pot escriure. I, de fet, també és ben difícil d'explicar-ho en paraules. De fet, s'ha de viure. Un cop formats, aquests estudiants ens arriben, doncs, a l'orquestra fortes personalitats amb petits o grans egos, amb diferents visions de la interpretació, amb estils, amb escoles, amb diferents nivells. La nostra feina és unificar tota aquesta diversitat i ben bé no ho aconseguirem pas imposant la nostra versió, sinó convencent que el nostre objectiu és el factor comú que compartim entre tots. Segurament direu que els directors servim per fer anar junts els músics, com en una desfilada militar. Però en realitat el nostre objectiu és aconseguir que tots els músics tinguin el mateix tempo a dins seu. Que visquem tots la música amb unes idees compartides. Els músics sempre dialoguem entre el tocar i escoltar. Sovint han de fer solos i, per tant, tenir aquesta valentia, aquesta competència individual, però després han de fer de tutis i tocar escoltant els altres, equilibrant el balanç perquè ningú sobresurti. I saber escoltar els altres és una actitud sàvia, no només professionalment, sinó també personalment. Sempre dic als meus alumnes que ser un bon violinista, per exemple, és molt meritori, que requereix molt d'estudi, requereix talent i requereix intel·ligència, però que encara és una virtut superior posar aquesta capacitat al servei d'un col·lectiu, d'una orquestra, d'un equip. Compartir el coneixement és la millor manera d'enriquir-lo. Els anglesos de la direcció d'orquestra en diuen orchestral conducting. I en aquest sentit la nostra tasca és conduir aquest gran instrument que és l'orquestra. És un gran piano on les tecles són persones humanes amb la seva motxilla professional i personal de molts anys d'ofici
que genera, naturalment, conflictes, actituds rutinàries, inseguretats i frustracions. La nostra tasca com a directors també és ajudar a crear harmonia sonora, però també personal, a través de tot allò que ens diferencia de les bèsties, la sensibilitat humana, l'emoció, la transcendència, l'abstracció, la imaginació a la que ens convida la música a través dels sons, per definició, abstractes. Vet aquí una cosa que no es veu ni es palpa, però que clarament existeix. La música és un antídot espiritual en un món materialista, és un descobriment sonor en un món visual on la imatge ho és tot, és un oasi de silencis en un món sorollós inundat de músiques ambientals que sentim però que no escoltem. I malgrat tot, siguem realistes, per poder seguir cultivant aquests valors, volem viure de la música i necessitem patrocinis, necessitem mecenatges, necessitem subvencions i sobretot necessitem molt de públic disposat a pagar per aquests valors. No sé si aquí hi ha algun voluntari. Estem al Palau de la Música Catalana, la que el poeta Joan Maragall anomenava la Casa dels Cants. Som concretament a la sala d'assaig de l'Orfeó Català. Fa 25 anys jo seia en aquella cadira, encara me la guarden, veig, com a cantaire, i ara 25 anys després dirigeixo el Cor de Cambra del Palau, que és la secció professional de la casa. Cantar és l'activitat musical més saludable i més natural que conec. Obliga a gestionar la respiració, activa parts internes del cos, desperta la vibració de les cèl·lules, produeix gaudi auditiu i emocional. Vaja, allò que en diem popularment que qui canta els seus mals espanta. Alguns potser coneixeu les possibilitats de la musicoteràpia i les diferents aplicacions a la medicina. No cal dir que sense la cirurgia, la vostra especialitat, el meu fill no hauria sobreviscut. Però també tinc el ple convenciment que les meves cançons van ser un bon complement emocional i fins i tot diria que van estalviar-li alguns sedants en els postoperatoris. Que les vibracions de la veu paterna van donar un sentit a la seva lluita per la seva vida. Recordo que una sàvia infermera ens deia sempre que els cirurgians feien molt bé la seva feina, però que després hi havia alguns nens que lluitaven i uns altres que s'abandonaven. Nosaltres gestionem el misteri de la música, però vosaltres gestioneu el misteri de la vida. Us convido ara, doncs, a fer una petita experiència harmònica. La paraula prové dels harmònics naturals que genera qualsevol so. Qualsevol so genera uns harmònics, encara que sovint no els sentim amb les nostres oïdes, però que quan els reforcem, cantant-los, experimentem el plaer de la naturalesa harmònica natural. Així que jo crec que ens podem preparar per dividir-nos entre baixos, tenors i sopranos. Veig que esteu repartits, sí? Molt bé. Doncs jo el que us proposo és de situar normalment els baixos aquí a la sala d'assaig, ens situem en aquesta banda, sí? Aquests d'aquí serem els baixos, d'acord? Sí? Baixos i baixes, d'acord? Aquí establirem una secció de tenors i tenores, sí? Fins aquí, d'acord? I d'aquí cap aquí establirem la secció de les sopranos, sí? Farem sopranos, tenors i tenores i baixos, d'acord? I us proposo, primer que sentim els baixos, sí? A veure si podem realment sentir els seus harmònics, sí? I cantarem una nota amb una síl·laba que es diu lu, sí? I direm un lu. A veure si aconseguim que tots fem la mateixa nota, sí? La busquem, aquesta, la del lu. S'han trobat, sí? Heu vist, Al principi hi havia algunes ovelles esgarriades, sí? I finalment s'han trobat en el lu. Ho farem encara? Lu. Les tenores faran lu. Farem tenores? Sí, la secció de tenores. A veure si junten baixos i tenores, sí? Els baixos.
Déu-n'hi-do, Això comença a ser una cinquena bastant justa, I ara provem les sopranos, sí? Les sopranos, sí, que sempre canten més amunt, sí? Diran... A veure, ho provem? Sí, aquest aquí seria... Déu-n'hi-do. Jo crec que podem ja anar a l'experiència harmònica, començant pels baixos. Tenores. Sopranes. Sí? És molt bonic perquè hi ha sopranes que no fan la nota que dic jo, però en canvi han triat una nota de l'acord que generen els baixos. Sí? Tot escolta els baixos, d'acord? O sigui que tinc la sensació que fa una estona ja porto uns quants minuts intentant explicar-vos què és això de la música i de fet, el goig de compartir-la i de fet no me'n surto gaire. Així que, com que cantar és a l'abast de tots, us proposo que acabem aquest fòrum cantant un petit cànon que el que fa és ajuntar 3 veus. Aquestes 3 veus que diríem, sí? La primera frase diu així, és molt senzilla, diu una veu fa una bella melodia i la melodia diu una veu fa una bella melodia. Ho provem? Sí? Una veu fa una bella melodia. La segona veu diu dues veus fan cantar amb més alegria. És igual, una mica més amunt. I dues veus fan cantar amb més alegria. Se'n recordeu de la primera? Sí? A veure, fem la primera i la segona. Primera veu. Una veu fa una bella melodia. Dues veus fan cantar amb més alegria. La tercera, que sempre és la més difícil, sí? L'última, l'examen final, és i 3 veus juntes fan bella harmonia. Provem-la. I 3 veus juntes fan bella harmonia. Aquesta l'hauríem d'assajar una mica, no sé si tenim temps. A veure si tenim temps d'assajar-la. Sí, fem un petit assaig per la tercera, la de i 3 veus juntes fan bella harmonia. Amb una petita coloratura al final, sí? D'això en diem la coloratura. I 3 veus, I 3 veus juntes fan bella harmonia. Què tal, la primera veu? Ens en recordem d'alguna cosa? Sí? Us faig un últim recordatori. Deia, una veu fa una bella melodia. Dues veus fan cantar amb més alegria i 3 veus juntes fan bella harmonia. La podem provar? Tota sencera. Una veu fa una bella melodia. Dues veus fan cantar amb més alegria i 3 veus juntes fan bella harmonia. I on estan les 3 veus? Doncs els baixos, les tenores i les sopranos, d'acord? En què consisteix un cànon? El cànon consisteix que començaran la melodia, els baixos, sí? Quan facin ells la segona veu, començarem la primera part, les tenores, i quan ells ja comencin, sí, ens incorporem les sopranos. Provem el cànon? Vinga, va, más difícil todavía. Comencen els baixos, 3 i... Una veu fa una bella melodia. Una veu fa una bella alegria. Unes veus juntes fan bella harmonia. Unes veus juntes fan bella harmonia. Bueno. L'any que ve.